Som aquí, fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. El mal farem fugir. Per tu lluitarem. Cridant si vindrem. El món salvarem. Mai no ens rendirem. La temptació. Odd, per què sempre has d'esperar al darrer moment? Perquè és més divertit, per això. Ai! D'això em dius divertit? Per mi és estar sonat. Ah, sí? Però que hi ha cap diferència. Gràcies, Yumi. No es mereixen. Hot, Aelita, sou a 2 minuts de la torre activada. Llàstima, ara que em començava a divertir. Vigila al darrere! Ja tocava una mica d'acció. Ho sento, hauràs de saltar. Corre, jo et cobriré! Fletxa làser! Molt bé, Yumi! Ja està, Jeremy, torre desactivada. Inicio el programa de retorn al passat i us faig venir. Sí? Per què? El Shannon no ha tingut temps de llançar cap atac sobre la Terra. Val més no arriscar-se. Et recordo que tornar enrere en el temps enforteix el Shanna. Sé què em faig, entesos? Doncs si ho saps, per què no ens ho expliques? Confieu en mi, sisplau. Jeremy, no és qüestió de confiança. La decisió està presa. Tornem al passat ara. En Jeremy cada dia està pitjor. Perd els nervis per qualsevol cosa. Està insuportable, oi? Qui sap, potser té problemes familiars. O bé ha descobert que té una doble personalitat i que quan la lluna és plena es converteix en el fill del malvat doctor Shrank, que és capaç d'empeltar parts d'animals als éssers humans i ara el pobre és conscient que li espera un destí molt pitjor que la mort. Ja veig que has tornat a veure l'Hospital dels Horrors, eh? És impossible no veure una sèrie tan fantàstica. Ei, mireu qui arriba. Com anem, Einstein? On t'havies ficat? A l'habitació. Hi ha alguna llei que ho prohibeixi? Tranquil, no t'ho agafis així, només estaven preocupats.
Ja sóc grandet, no necessito que em feu de mama. Ei, la teva teoria sobre el doctor Schrank potser no és tan esbojarrada. Ha, què t'he dit, En fi, nois, ara és a mi que m'espera un destí molt pitjor que la mort. Quin? Classe amb la Meyer. El teorema de Tales ens permet calcular distàncies. Per exemple, si aquest triangle ABC el tallem amb dues rectes RS i R'S' que siguin paral·leles, si els segments d'un costat són iguals entre ells, els de l'altre costat del triangle també ho seran. També observem que els angles que formen les... O sigui que 10 per X és igual a 7 per 8, és a dir, que és igual a 56. I ja ho tenim molt fàcil, com podeu veure. Senyoreta. Sí, Jeremy, alguna pregunta? Que puc anar a la infermeria? Ah, sí, és clar. Que vols que t'acompanyi? No. S'ha saltat la classe d'història? I la d'educació física, i ara se salta el dinar. Que se salti l'educació física i el dinar és normal, però que se salti la classe d'història, això no. Aniré a la seva habitació. Endavant. Sóc jo. Et porto els apunts de les classes que t'has perdut aquest matí. Deixa'ls damunt del llit. Escolta, si et passa alguna cosa ja saps que pots confiar en mi. Sents? Què us ha picat últimament? No em passa res, tinc molta feina i prou. Gairebé ja tinc l'antivirus que t'alliberarà del Shanna. No és un bon motiu per treballar? Sí, és clar, però et comportes d'una manera molt estranya des de fa uns dies. Hauries de descansar de tant en tant. Que descansa el Shanna? No. Què vols, doncs? Vols que et robi la memòria? Em sabria greu perdre't, Jeremy, però hi ha moments que de debò que no et conec. Aelita, t'he d'explicar una cosa important. Ah? Ho veus ara com el Shanna no descansa mai? Ja no vols res més? Alarma, Shanna! D'acord, Jeremy, ara venim. Afanyeu-vos! El Shanna ha iniciat un atac. Hem d'anar a la fàbrica. Ei, vosaltres! Torneu a seure! He dit que seieu! No li hauria d'haver dit que el puré de patates semblava ciment. Jo diria que això no és culpa del puré, sinó del Shanna. Cobriu-me, miraré de reunir-me amb l'Aelita i el Jeremy. Cap problema. Ulrich, quan digui 3. 1, 2 i 3. Preparat per una altra ofensiva? No passa cada dia que podem fer una trencadissa de plats. La torre activada és a les muntanyes. D'acord, però haurem d'esperar que arribin els altres. Es pot saber què coi fan? Fan tot el que poden. El Shanna ha posseït la Rosa. Haurem de passar sense ells. Afanyeu-vos, iniciaré la virtualització. Transfereixo la Yumi. Transfereixo la Elita. Escaneixo la Yumi. Escaneixo la Elita. Virtualització. La torre activada hauria de ser davant vostre. Sí, ja la veiem, però també veiem un batalló de monstres que ens barren el pas. No sé per què diria que val més que ens posem a cobert. Corre! Yumi, Aelita, esteu bé? Estaria molt millor si poguessis materialitzar el superplat. Ja ve cap aquí. Jeremy, com ho teniu per aquí? Nosaltres ens estem quedant sense munició. Jeremy, val més que us afanyeu. Et recordo que l'especialitat de la Rosa són les mandonguilles. Vinga, noies, espavileu. Lot i l'Ulrich estan en perill.
De debò? Aquí només ens falten els croissants per muntar un berenar. Passar és impossible. Espera un moment, tinc una idea. M'és igual quina, l'important és que funcioni. Sé com se sent el piulet quan veu el Silvestre. Jeremy, es pot saber què feu aquí? La Elita ja és a la torre. Mireu d'aguantar 30 segons més. 30 segons? Això és una eternitat! Uf. Jeremy, jo diria que hauríem de tornar al passat, no trobes? D'acord, inicio el programa. Tornem al passat ara. Però què fa? Ja hauria de ser aquí. Potser que l'anem a buscar. Jeremy! Jeremy, desperta't, és horrible! La Elita s'ha enamorat de l'Hervé! Ni es mou. Ha d'estar molt malament. Ja ho sé, estic trucant a l'hospital. Mireu! Ara mou les parpelles! És que deu estar somiant. Però què li pot haver passat? Sigui el que sigui, li ha passat quan tornàvem enrere en el temps. El Xana! No t'ho sabria dir, però val més que fem una ullada al superordinador. T'acompanyo. Escorcollem la seva habitació? M'estimaria més no fer-ho, però... No hi ha res d'especial. Bé, sí, una cosa. He descobert que encara porta calçotets d'avi. L'hauré de convèncer que es compri bòxers. No he trobat cap torre activada, però hi ha una pila d'arxius. Ei, aquí n'hi ha un que no puc obrir. Es diu El meu diari. Els registres són normals. Hi ha hagut una gran descàrrega d'energia en l'últim retorn al passat. Però no pas més de la que hi ha hagut en altres retorns al passat. Ulrich! Heu de venir, us esperem a l'habitació d'en Jeremy. D'acord. Un moment. A veure... Ara... Ja està! No era fàcil, però l'he obert. Són arxius de vídeo. A veure, obre el primer. He decidit iniciar un diari en format vídeo, tal com va fer en Franz Hopper. Així, si em passa res, algú podrà continuar les meves investigacions. La investigació que faig per aconseguir un antivirus que alliberi la Elita està a punt d'arribar a bon port. Amb les dades que vaig recuperar del 5è sector, vaig desxifrar unes entrades al diari d'en Franz Hopper. Explica com fer servir els retorns al passat per crear un aparell que augmenti la intel·ligència logarítmicament. El vaig fabricar d'immediat. El resultat va ser increïble. És com si el meu cervell tingués la potència de 10 ordinadors connectats en sèrie. Uns cascos neuronals. Obre l'entrada més recent. Aquesta és d'ahir. Cada cop que em poso els cascos, la meva salut física i mental se'm veu afectada i empitjora més i més. Però l'èxit és tan a prop que ja no em puc aturar. Ja no cal veure res més. Podem fer res per salvar-lo? Anem a la fàbrica. Jo ja vindré. Primer vull passar per la infermeria. Em vull assegurar que l'atac del Xana no va dirigit contra en Jeremy. Vingui amb mi, sisplau. Ha de firmar uns papers. Què passa, l'ambulància? És a dins en Jeremy? Sí, però no és pas ell qui condueix.
l'ambulància que transporta el Jeremy. Miraré de fer alguna cosa, però crec que us necessitaré. D'acord, ens afanyarem tant com puguem, t'ho prometo. Ot, Ulrich, esteu a punt? Jo sí. Jo també. Visualització d'aquí 30 segons. Ara ven cap aquí. La torre és cap allà. No he pogut materialitzar els vehicles. Haurem d'anar a peu. Jeremy, desperta't! Jeremy! Yumi, què passa? Doncs res de nou, que tenim problemes greus. Però primer de tot hem de sortir d'aquí dins. Què fas? No creus que hauríem d'aturar l'ambulància primer? Completament d'acord, però digue'm com. T'agrairia que t'afanyessis, anem directes al riu. Què? És allà! No ho hauries d'haver dit tan fort. Se m'ha acudit una idea. M'encanta quan dius això. Fletxa làser! De venir a ajudar, que sigui ara. No tens cap més idea brillant? Doncs... no. Això que has fet no està gens bé. Oh, vigila!
Yumi, estàs bé? Amb franquesa, no. El problema ara és arribar a la torre. Sí, de pressa. La Yumi i en Jeremy són sota el riu i fan servir una ambulància com a submarí. Primer ens hem de carregar una taràntula. Oc, deixa'm fer a mi. Ets un sol. Yumi, ja està. La Elite ha desactivat la torre. Genial, ara ja ens podem ofegar tranquils. Ulrich, encara som al fons del riu. L'única cosa que ens pot salvar ara és un retorn al passat. Però jo no en tinc ni idea de com es fa això. Doma el mòbil. Ulrich, has de fer exactament el que et digui, entesos? D'acord. Sí. Què? Espera. No tan de pressa. On és aquest botó? No el veig enlloc. Corre, afanya't! És davant teu a la dreta i després has de tocar la tecla retorn. Ja està, ja l'he vist. Atenció, tornem al passat ara. No em digueu que aquell s'ha tornat a tancar. Jeremy, què fas? He comprovat els càlculs que havia fet aquestes setmanes i estan equivocats. O sigui que, a sobre que t'estaves carregant la salut, la teva capacitat cerebral no millorava, doncs no trobo que sigui un bon negoci. Tu creus que el Shana hi pot haver tingut res a veure? És ell qui m'ha posat sobre la pista, però la informació sortia del diari d'en Hopper. És com si ara tinguéssim 2 enemics en comptes de només un. En Hopper no serà mai enemic nostre, però els seus descobriments estan fora del nostre abast. Haurem d'anar més en compte a partir d'ara. L'important per això és que ja tornes a ser el mateix davant, Jeremy. És veritat, quan estàs de mal humor t'assembles molt al doctor Rank o algú pitjor, creu-me. I no miro a ningú. Ei, jo no hi estic mai. De mal humor. No, i tant, tens raó. Mai!